Avui estic una miqueta trist perquè m'ha arribat la notícia que s'ha mort en Vangelis i és un dels músics que jo he escoltat més a la meva vida i que més present hi ha estat. He pensat fer-li un petit homenatge i he pensat que la millor manera de fer-li l'homenatge probablement era donar algunes pistes perquè qui no el conegui encara, qui no s'hi hagi ficat massa, pugui començar. Així que, tot i que segur que el coneixeu per alguns dels seus temes més famosos, probablement de bandes sonores, que si Blade Runner, Carros de Foc, 1492, hi ha altres àlbums que ha fet i ha fet moltíssima música, per tant seria interessant de ficar-s'hi. Fixeu-vos, si voleu començar per algun lloc i no heu sentit mai Vangelis, el millor que podeu fer és agafar un recopilatori que agafa tots aquests temes superfamosos i així els teniu allà tots posadets. I això, vulguis que no, estic segur que us enganxarà. Però si ja els coneixeu i voleu anar una mica més enllà, el primer lloc probablement siguin les bandes sonores. Per exemple, les clàssiques, no? Les més típiques. Que si Carros de Foc, ja em diràs tu, o sigui, aquella música que ja pràcticament la sents i et poses a córrer, espectacular, no? Els runners d'avui en dia jo crec que haurien d'escoltar aquesta música. I després l'altre dels seus clàssics és Blade Runner, la banda sonora que va fer per Blade Runner, a més el seu tema principal es va fer servir en programes de televisió com a capçalera, en fi, una cosa espectacular. Aquesta edició que veieu aquí, de fet és una versió orquestrada, perquè es va pensar que potser a la gent li agradaria més una miqueta orquestrada, i la veritat és que queda molt bé orquestrada, perquè el Vangelis va composar aquesta música amb teclats i de manera molt electrònica, que és una mica el seu. Clar, si li poses unes cordes, també sona com molt bonic. De totes maneres, teniu l'opció, si voleu, d'anar a escoltar l'original, perquè anys més tard es va publicar la música original que va fer Vangelis. Per tant, seria bonic de comparar les dues. I si voleu alguna altra banda sonora clàssica, típica d'ell, la famosa 1492, música bonica, molts cors. Jo personalment us haig de confessar que aquesta no és potser la meva favorita, fonamentalment perquè hi ha una cosa que em costa, que és quan hi ha un leitmotiv, una melodia, que es fa servir incessantment. I és que no para amb la musiqueta aquesta. Llavors és com, molt bé, la resta de temes m'encanten, però el tema principal em costa una miqueta, el tinc molt sentit. El Vangelis, de fet, va fer moltes bandes sonores, però no totes de pel·lícules de Hollywood tan conegudes. I precisament, probablement alguns dels seus discos més interessants estan en aquestes altres bandes sonores. Durant una temporada, el Vangelis va estar treballant a França i va estar musicant les bandes sonores de sèries documentals. I ja dic, alguns dels meus discos favorits de Vangelis són precisament d'això. Per exemple, Opéra Sauvage, ja si el puc ensenyar bé sense aquesta llum tan estranya aquí. Sí, perfecte. Opéra Sauvage, fantàstic aquest disc, però també, fixeu-vos fins i tot amb la portada ja es veu a venir, no? Aquest és una altra sèrie documental d'animals, en aquest cas, i una de les meves favorites, que és l'Apocalypse des Animaux. Potser els que tingueu una mica més d'edat recordareu una sèrie documental que feien a Televisió Espanyola fa molts anys, als anys 70, que era aquella de El hombre y la tierra, amb el Félix Rodríguez de la Fuente. I hi havia un tema principal, quan obria la careta de la sèrie, que era espectacular, aquella música. Bé, doncs, aquest disc conté una música molt similar a això, molt d'aquest estil, una mica tribal, podríem dir, una mica com ancestral, però a més té alguns dels temes més bonics que jo li he sentit a Vangelis. Hi ha un tema, una balada que es diu La petite fille de la mer, que és absolutament preciós, és d'aquells que et pots sentir en bucle. Tot i així, hi ha més discos, té molts més discos. I us vull presentar quins són els meus favorits. Aviam si els escolteu i també us agraden tant com a mi. Els meus favorits, fonamentalment, són dos. Un és aquest, The City, on fa una mena d'homenatge, si tu vols, al concepte de ciutat, de viure en ciutat. Hi ha lligams amb Kafka, hi ha molts lligams molt interessants, si us el voleu escoltar i voleu intentar entendre per què està fent servir aquesta música. I després, el meu altre favorit, China. China és un homenatge que ell va fer al país, després de fer uns quants viatges en allà, i va intentar recollir una mica l'essència de la cultura musical d'allà. Llavors és una barreja. Segurament els més puristes de la música oriental diran que això és una tonteria, per algú que no en té massa idea, com jo mateix, doncs a mi em sembla un disc preciós. I després, per descomptat, si voleu, podeu anar als clàssics, el que els grans fans de Vangelis consideren els clàssics. En tinc alguns aquí que us puc ensenyar. A més, a mi m'encanten les portades de Vangelis, és una cosa fantàstica, molt setantera. Spiral és un dels seus clàssics principals, per descomptat. També tenim el Direct, que és un altre dels seus clàssics, o un dels més bonics, que és aquest Soil Festivities, una mena de recorregut musical per la natura, molt delicat, molt bonic, molt orgànic, no? Allò que podríem dir molt orgànic, tot i que és absolutament electrònic. I clar, si voleu allò canya,
ostres, en tinc dos espectaculars. Heaven and Hell, ja et pots imaginar, per la portada i pel títol, això és una pujada i baixada d'emocions espectacular. O, fins i tot, si voleu, Mask és preciós, aquest disc és preciós, aquesta mena d'homenatge a la cultura mexicana tradicional és espectacular, sí? I, finalment, un altre molt bonic és el Albedo. Potser l'Albedo, junt amb el Bobuk, que es diu així, no sé molt bé com es pronuncia, això és difícil, Bobuk, són els menys accessibles. Si us hi voleu atrevir perquè us agrada allò, una mica la canya, doncs proveu aquests, són una miqueta particulars, una mica més eteris, però estan molt bé. I per últim, l'última recomanació que us puc fer és, escolta'm, si el tema instrumental us tiro una mica enrere, diu, jo és que a mi m'agrada que cantin. D'acord, doncs, en Vangelis, a banda de tenir una banda fa molt de temps que es deia Aphrodite's Child, on cantava el Demis Roussos, alguns coneixereu el Demis Roussos, també va fer una sèrie de discos amb en Jon Anderson, el vocalista de Yes, de la banda Yes, i en va fer alguns, i la veritat és que estan molt bé. Aquí en tinc alguns, són absolutament guapos, perquè a més fan la barreja aquesta, no?, de l'electrònica de Vangelis, però també la veu, a més una veu absolutament fascinant, la que té el Jon Anderson, molt evocativa, i en té diversos, per tant, podeu triar, si voleu, una cosa una mica més barrejada i menys instrumental. En fi, que això, que se'ns ha mort el Vangelis, és una pena. Fixa't que sempre tenim la sensació que els nostres ídols estaran allà per sempre, però un dia, per dir-ho així, ens abandonen. I et sents una miqueta orfe, certament. Però, afortunadament, els ídols fan això, deixen llegat, deixen tot un llegat, en aquest cas, de música, d'art, de pensament, de vés a saber, de qualsevol cosa. I això és el que perdurarà, no? Doncs això, proveu Vangelis i expliqueu-me si us agrada.